per on te van ni per on te venen, de vegades són d'anada, de vegades... Dins del marc de les 28enes jornades culturals que el Centre Cultural Esportiu i Recreatiu de Vandellòs celebra aquest any, dissabte a la nit va tindre lloc un espectacle molt especial. I és que Artur Gaya, Quique Pellicer i Paco Prieto van visitar l'Auditori de Vandellòs per oferir l'espectacle gràcies a Ovidi. Així que a les 10 de la nit l'Auditori es va emplenar de gom a gom d'un públic que va riure i cantar al ritme de les melodies d'aquests tres artistes. Gràcies a Ovidi és un espectacle que té la intenció d'apropar l'obra i figura d'Ovidi Montlló a la gent del segle XXI. La propera de les activitats organitzades per a les jornades culturals de Vandellòs serà la inauguració de l'exposició Records de la infància, joguines antigues, que tindrà lloc el 15 de maig. Cantarem, que ens fa la mà nerviosa.